Hola a tots, el Barça ha guanyat 3-1 l'Alavés al Camp Nou en jornada de Lliga, en un partit espès, en un partit que ha costat, en un partit on hi havia molts canvis a l'11, en un partit en què era normal no tenir el ritme i ser dominador a camp contrari del partit, que el partit al mig del camp costés dominar, però el partit es podia guanyar a les àrees, sobretot a la primera part. El Barça ho ha entès així i ho ha aplicat d'aquesta manera, el partit l'estava guanyant a les àrees amb un fantàstic Joan Garcia i amb un fantàstic, sobretot Rafinha, però amb un joc ofensiu que quan el Barça aconseguia recuperar pilota creava molts problemes a l'Alavés i amb una intensitat alta, sobretot la primera mitja hora. Però després, a la segona meitat, el partit s'ha estancat. L'Alavés també ha proposat el pla de que el partit es fes llarg, de que el partit costés, i el Barça, amb estàtic, sense tenir gaires espais, sense poder recuperar moltes pilotes, li ha costat. Li ha costat fins al punt que els últims minuts ha patit. El partit s'ha fet llarg perquè pels que estaven veient el partit a casa, perquè ha estat una segona part una miqueta, per dir-ho suaument, una castanya, que feia bastantes ganes de dormir, que són partits normals i que pot passar en un moment on estàs recuperant jugadors, estàs intentant donar minuts a jugadors que no són habituals, pot passar aquest partit. Però el guió de la segona meitat ha anat cap on volia l'Alavés, em sembla, i el Barça això crec que no ho pot permetre. Com ho hagués pogut no permetre això? Canviant el dibuix d'alguna manera a Hansi Flick a la segona meitat, no insistia en el mateix dibuix quan hi havia aquesta sensació de que et faltava fluïdesa, que et faltava última passada i que et faltava acabar de definir en accions concretes i sobretot haver matat el partit a la primera meitat quan has tingut ocasions per fer-ho, sobretot una de Lamine a l'últim minut de la primera meitat, que era pràcticament gol davant del porter que intenta regatejar-lo. Si aquella pilota entra te'n vas 3-1 a la mitja part, segurament a la segona part haguessis trobat encara més espais perquè l'Alavés hagués hagut d'arriscar. L'Alavés no ha arriscat fins que no ha vist que al minut 80, amb els canvis i donant oxigen, veia que al Barça li faltaven cames, li faltava energia i no era capaç de dominar el partit. I en aquell punt l'Alavés s'ha crescut i ha pogut generar situacions incòmodes, no clares, però sí que situacions incòmodes amb el Barça, que és normal quan ja no et queden cames, no et queda energia i no queden els futbolistes habituals per saltar la pressió. Però en definitiva el Barça ha guanyat en partits que es poden donar en aquest tram de temporada i en aquest tram de Lliga. Espera, que m'intento col·locar bé. Sempre em col·loco malament quan començo els vídeos. Per què? Us informo, abans de començar amb el repàs de les alineacions, que el Barça planteja una alineació curiosa i que venia ganes de veure, tenia ganes de veure, sincerament, que torna la pregunta quotidiana. Torna la pregunta quotidiana. Què creieu que... Bé, per què collons us estic preguntant? No esteu aquí per contestar i no tinc un xat en directe per fer-ho. Crec que faré la pregunta quotidiana primer. Crec que primer faré la pregunta quotidiana i després ja anirem a parlar del Barça. La pregunta quotidiana avui, tornem a la pregunta quotidiana. La pregunta quotidiana... No es veu! On està? Aquí, vale, perquè està al revés, vale, m'he equivocat. Perfecte. L'Òscar Casas, camarada Òscar, company Òscar, ens comenta... Per cert, no s'està parlant, ja que parlem de coses quotidianes, el meu afaitat. Torno a càmera gran, perdoneu. Afaitat. Estic en aquella edat, estic en aquell punt, 30 anys, on ja intento semblar més jove. Val? Fins ara, el punt de la barba era... Joder, l'Aleix és molt jove encara. Necessito aparentar que sóc un tio més gran, més madur, més fet, m'enteneu? I ara ja no. Ara ja necessito tirar cap avall. Ara ja necessito que la gent pensi que sóc més jove. Feia molt de temps que no em rasurava la barba tant, que no la tenia tan baixeta. Val? Això fa que vegi imperfeccions que no existien, com per exemple la cara greixosa una mica i aquest punt de Dani Olmo una mica, boca cap a dintre i papadòquia, val? Com si estigués a Turquia, i això feia temps que no em passava. M'estic adaptant, vale? Potser és un nou Aleix, també influeix el cabell. Si el cabell és molt llarg de dalt, la barba va bé que sigui curteta, val? Bueno, temen ello. Bueno, a poc. Va, anem a la pregunta quotidiana. El company, el camarada Òscar Casas, que ens deia: mullar la pasta de dents abans de rentar-se les dents, sí o no? Per mi aquí hi ha una resposta clara. No. Punt. Vale? I podria acabar aquí el tema. I ja està. Però no, anem a intentar aprofundir una miqueta més. Per què? Crec que fins i tot aquesta pregunta ja està feta. Però bueno, insisteixo. El tema és que moltes vegades mulles el raspall de dents abans, tira la pasta dintre i ja està, ja tens l'aigua. Per què vols tanta aigua per la pasta de dents? Per què la necessites mullar 3 vegades? Ja està, ja es mulla amb el raspall que has mullat prèviament. Què necessites? Per què tanta aigua? Renta't la boca amb aigua ja, directament, no te la rentis amb pasta de dents. A part hi ha el risc de que per la gent patosa i inútil com jo, quan mullis la pasta de dents, aquesta pasta de dents
caigui directament. És a dir, la mulla amb tanta pressió de l'aigua que la faci caure del raspall. I això és un error garrafal. Per què me l'haig de jugar d'aquesta manera? Per què haig d'intentar mesurar, d'obrir una miqueta l'aigua perquè no surti molta, caigui a sobre just a la quantitat que necessito per mullar pasta de dents, que no necessita ser mullada si el raspall ja és mullat? És que és molt absurd, és una pèrdua de temps i d'energia i de concentració en coses que són absurdes. Cosa que em fa obrir un altre debat. Una pregunta quotidiana que porta una altra pregunta quotidiana. Quan aneu a casa d'algú, ja sigui una cita, ha anat bé, te'n vas a casa d'aquesta persona, noia, m'és igual, et quedes a dormir, vas a rentar-te les dents, no hi ha raspall de dents. Què fas? Ojo, que jo no descarto, i no em sembla dolenta, primera, la habitual, la del dit, no? Tot i que, òbviament, si vens d'una cita es pot sobreentendre que no tindràs el raspall. Seria molt raro. Vale, posem un altre exemple. T'anaves de casa rural amb els col·legues. Vale? Casa rural i ets el desgraciat que no ha portat raspall de dents. Què fas? Dit? Tires de dit? O li robes el raspall de dents a un col·lega que no se n'entrarà perquè se l'has raspallat abans que tu i ja està mullat el raspall i no se n'adonarà. Què feu? Jo busco el col·lega net. Busca el col·lega higiene. No busquis el col·lega que fuma, no busquis el col·lega que fa coses estranyes. Val? Busca el col·lega que fa dieta, que menja bé i que saps que és sa i net. Mulles una mica més, fas servir el raspall, fora. Aquí no ha passat res. Aquí no ha passat res. O, si no males, tires del teu dit, que és aquesta guarrada de fer-te així. Bueno, un dia no passa res. Val? Però interessant debat que el deixo aquí. Òbviament, si aneu a una cita, no porteu raspall de dents a la cita. És raro i és estrany. I la gent us pot dir coses com que sou uns psicòpates. No ho feu. Val? I ja està. Fins aquí. En fi, Déu-n'hi-do. És un tema peleagut, això de ser psicòpata a la vida. Però bueno, en fi. Anem a repassar 11 del Barça, així que parlem del partit concretament. Joan Garcia a la porteria, defensa de 4 per Eric Garcia, Pau Covarsí, Gerard Martín com a parella centrals i Alejandro Valde a l'esquerra. Novetat, que Eric Garcia tornava a lateral dret, Koundé descansava i parella centrals per Covarsí i Gerard Martín. Això permet que Covarsí jugui al perfil dret, al seu perfil bo, i que Gerard Martín sigui un central esquerre que ha fet un gran partit i que torna a tenir sortida neta amb cama esquerra, cosa que afavoreix a molts futbolistes, entre ells a Rafinha, l'ha favorit molt avui. Alejandro Valde banda esquerra, Caçador Bernal doble pivot, la gran sorpresa, la gran novetat de Hansi Flick. Hem sapigut moments abans del partit que Frenkie de Jong no podia ser-hi al partit i Pedri estava a la banqueta, per tant, Caçador Bernal era l'opció que tenia. Podia haver posat Christensen, podia haver fet Olmo, però ha preferit posar Olmo a mitja punta, podia haver fet entrar Rashford i Rafinha a la mitja punta, que ho ha fet a la segona meitat, ha preferit posar Caçador Bernal. Lamine Yamal per la dreta, Dani Olmo de mitja punta i Rafinha per banda esquerra. Robert Lewandowski al davant. El Barça, que era un dibuix molt habitual, ha guanyat molt amb Rafinha. Ara en parlarem concretament. El Barça ha guanyat moltíssim amb Rafinha. Ja no amb la pressió sense pilota, ja no tal, sinó els moviments que fa d'atacar l'esquena de l'espai que hi ha entre el central, en aquest Castenaglia i Otto. Aquell espai que pot trobar Rafinha, aquest espai que pot atacar, li ha donat moltíssim al Barça avui. És molt difícil de defensar i de contrapartida activa Dani Olmo. Per què? Perquè arrossegues un central fora de la seva posició i apareix un espai lliure dintre l'àrea. Rafinha no està dintre l'àrea esperant la rematada, està a un cantó intentant fer la centrada, Tenaglia arrossega amb Rafinha, per tant queda un espai a la frontal de l'àrea que permet l'activació de Dani Olmo apareixent de segona línia. Això quan hi ha Ferran, quan hi ha Rashford, que són futbolistes que no ataquen aquest espai, que no van fins a línia de fons i que esperen com un rematador més la pilota dintre l'àrea, sobretot en el cas de Ferran, fa que Dani Olmo tingui moltes més dificultats per aparèixer perquè no hi ha tant d'espai. I això Rafinha també de contrarretruc activa Dani Olmo, això és important també. A l'Alavés que sortia amb Sivera a porteria, Otto, Tenaglia, Pacheco, Prada, Antonio Blanco a pivot, Caleve, Pablo Ibáñez, Denis Suárez i Rebac per banda esquerra i Lucas Boyer al davant. Un Alavés que òbviament ha sortit i al primer minut ha trobat el gol, cosa que vaja, ha sorprès i ha deixat una miqueta amb l'ai a la gent. Avui canviaré una miqueta l'argument perquè crec que m'interessa anar a parlar del partit, fer un repàs del partit i quan acabi el repàs del partit repassem dues jugades
del partit que tinc per fer això que faig de les rodonetes i les fletxes i aquestes merdes, val? Doncs les tinc preparades però les faré crec que després de parlar del partit, perquè a vegades queda com molt raro posar les imatges, no sé, m'ho diu als comentaris també, però queda com molt raro posar les imatges ara si no he parlat del partit prèviament, o sigui, sense parlar-ne pràcticament, treure una jugada aquí és com estrany, no? Anem a veure el partit directament i després col·loquem les imatges. A partir que començava, com ja us he dit ara, una pilota aturada a favor de l'Alavés, centrada, Caçador la treu malament, crec que està mal perfilat, crec que s'ha de perfilar amb el cos enfocant cap a fora de l'àrea, no al revés, ell està com, intenta treure la pilota com fer una mitja xilena des de dintre de l'àrea, crec que no està ben perfilat i això permet que hi hagi una pilota morta dintre l'àrea, al mateix Caçador hi ha un rebuig perquè Bernal no està suficientment contundent, hi ha un rebuig, queda la pilota morta dintre l'àrea i Caçador, que està al terra perquè intenta treure la pilota tal, és qui trenca el fora de joc i la pilota queda morta dintre l'àrea petita i gol de l'Alavés. Bueno, es podia complicar el partit i s'ha complicat. Primer minut, gol de l'Alavés, sensació que et tocarà remar, sensació que et tocarà tirar d'energia, sensació que et tocarà aixecar el partit. Podies fer-ho, el Barça de fet ho ha fet, però comences amb aquests dubtes, no? Si ja tens un mig del camp que no és el titular, si ja tens futbolistes que tornen de lesió, si ja tens una parella de centrals com són Covarsí i Gerard Martín que no està consolidada, rebre un gol al primer minut genera dubtes. A l'estadi hi ha hagut dubtes i al camp hi ha hagut dubtes. El Barça, que se n'ha refet bé, ha intentat tenir una intensitat molt alta, sobretot a l'hora d'intentar recuperar la pilota, molt juntet l'equip, que això sí que m'ha agradat molt, fins que jo crec que han durat les piles de Caçador. L'equip ha estat molt juntet a l'hora de saltar la pressió i això permetia recuperar moltes pilotes i el Barça ràpidament ha aconseguit tancar l'Alavés a la seva àrea i amb un ritme trepidant i es veia que el Barça desbordava l'Alavés en aquells primers minuts i en aquests primers minuts, pràcticament al minut 7 una aproximació del Barça dintre l'àrea on hi ha hagut una bona circulació de pilota, una pilota que anava des del cantó dret, bascula cap al cantó esquerre, passant pels migcampistes, recolzant-se en Olmo, Caçador, Bernal, cobra banda esquerra per Valde que troba la passada en profunditat, tornem a insistir a Rafinha, que troba l'esquena d'Oto i del central, Tenaglia, fa l'assistència enrere, Olmo no pot rematar, però la pilota queda morta dintre l'àrea i Lamine la col·loca amunt. Que important, torno a repetir, que és Rafinha en aquestes accions d'atacar l'esquena dels centrals. És que ja no és només la intensitat sense pilota, que també, ja no és que sigui el primer a l'hora de pressionar, ja no és que faci esforços llargs i repetits i constants sense pilota i que això contagia la resta i contagia l'estadi. Ja no és això. És que tàcticament, ofensivament, tenir un futbolista que ataca l'esquena del central i del lateral com ataca Rafinha, és que no tens un altre futbolista que faci això a la plantilla, perquè per molt que el defenseu, per molt que us encanti, per molt que tal, Rashford no fa això, no ha fet ni un cop aquesta desmarcada, partint des del central, atacant l'esquena lateral, entre el central i lateral, no des de la banda atacar l'esquena lateral. Al contrari, des del central, des d'una posició centrada, obrir el camp per permetre que el central que t'ha d'acompanyar deixi el seu espai lliure darrere, i si no hi ha una bona basculació, permet l'arribada de Dani Olmo, permet la futbolistes. És molt difícil, molt complicat de defensar aquestes accions, si no és que l'altre equip tanca molta gent dintre de l'àrea i això permet espai fora i et permet recuperar la pilota abans. Per tant, Rafinha és importantíssim no només a nivell d'actitud, no només a nivell de contagi per la pressió, no només amb el treball sense pilota, sinó en aquestes desmarcades que ofensivament fan l'equip molt més ric, de veritat. I és un mal dia, si t'ha tocat defensar aquestes setmanes a Rashford, és un mal dia amb la comparativa amb Rafinha. Però ja no és un mal dia, torno a insistir, és que no és per un tema de ganes, no és per un tema d'actitud, és per un tema de riquesa futbolística. Les desmarcades de Rafinha entre central i lateral són vitals pel Barça, pel joc ofensiu, perquè activa la resta. I així arriba l'1-1. Pilota queda morta i Lamine remata amunt. Llavors el partit ha entrat una espècie de calma tensa, tot i que el Barça intentava tenir el ritme i dominava i cada cop que recuperava la pilota podia atacar en perill la porteria de l'Alavés, però el Barça era complicat que dominés el partit amb el mig del camp que tenia, perquè Bernal i Caçador no estan encara amb ritme de competició, cap dels dos, Caçador per inactivitat i Bernal perquè surt d'una lesió complicada i per inactivitat també, per dominar un partit. Ara mateix no poden fer-ho, i més si el mitjapunta que davant, que en aquest cas era Olmo, i Rafinha, que t'exigeixen que el partit es trenqui una mica, que hi hagi espai, sobretot Rafinha, perdó, això fa que el partit es trenqui, que el partit sigui anada i tornada una mica, moltes vegades, i en això Caçador i Bernal encara no tenen el punt per controlar el partit. No el tenen i el tindran, i són futbolistes molt capaços de fer-ho. Caçador ho demostrava l'any passat i Bernal estic convençut de que podrà fer-ho. I jo no penso malparlar d'aquests dos futbolistes fins que no hagin disputat mínim 10 partits cada un.
M'és igual que no sigui de titular, conto les mitja hora si vols, però que tinguin un ritme continuat, 10 partits seguits més o menys, on hagin pogut jugar i hagin pogut agafar ritme de competició. És molt complicat que avui surtin a la competició amb el ritme que va, la velocitat que implica, i que els dos puguin dominar el partit fàcil i tranquil·lament. No han pogut fer-ho, i el partit no és que els hi passés per sobre, però sí que la sensació de que el Barça dominava molt a les àrees, però el partit al mig del camp costava dominar el tempo del partit, i quan el Barça atacava en estàtic li costava generar, li costava trobar passades filtrades, molta passada de seguretat, costava. Val? Tot i així, si òbviament els hi treus que no hi ha Pedri al camp, doncs tot costa infinitament més. Aquests dos futbolistes amb Pedri avui haguessin estat un partit diametralment diferent, segurament haguessin aconseguit molt més control al mig del camp. Però no era el cas, i el Barça havia la sensació de que el Barça generava perill quan recuperava la pilota, i el tema d'actitud i la pressió eren correctes avui, però quan hi havia transició en contra i l'Alavés podia enganxar a la contra, hi havia perill. I hi ha hagut perill, i l'ha pogut generar, i Joan Garcia ha fet una aturada just abans del segon gol del Barça escandalosa. Però una aturada, si no heu vist el partit, aneu a veure'l, aneu a veure el resum i veureu una aturada de Joan Garcia que està al terra, vençut, era gol de l'Alavés, i la remata damunt, i treu una mà des del terra quan ell està totalment estirat, que no l'entenc encara. No té cap mena de sentit l'aturada de Joan Garcia. Ens ha salvat de l'1-2, i a la jugada següent, gol del Barça. Gerard Martín, que ha fet un gran partit també en pilota, no només sense pilota, també en pilota, ha conduït, ha dividit, ha vist l'espai, ha vist que Rafinha li feia una desmarcada a l'esquena al seu lateral, passada per sobre, milimètrica, boníssima, Rafinha condueix, arriba a línia a fons, passada enrere, i arriba Dani Olmo de segona línia. Tornem al mateix, Rafinha atacant un altre cop aquest espai des del lateral amb carril més o menys central, arribant a la línia de fons, aconsegueix activar la rematada de Dani Olmo, que arriba molt més lliure que la primera jugada, i en aquest cop sí que pot rematar ell la jugada i marca l'1-2. L'1-2 al minut 30 i alguna cosa ha estat, una cosa així. Val? Ve Dani Olmo en aquestes accions d'arribar a l'àrea, molt més actiu en aquestes accions d'arribar a l'àrea, li segueix costant a nivell de construcció en espais reduïts tenir més continuïtat. És el que penso, li costa, li està costant trobar aquest ritme. Tot i així, content avui per ell, perquè vol marcar 2 gols i això l'activa, el torna a tenir present. O Dani Olmo és un futbolista que té molt de gol i que des de la temporada passada li està costant fer-ne. I que en faci avui 2, doncs a veure si el aconsegueix destapar, li dona un plus de confiança, un plus extra, i recuperem la millor versió de Dani Olmo, que permet al Barça fer un salt terrible de qualitat. Si Dani Olmo aconsegueix arribar al seu màxim nivell, ho vam veure la temporada passada, amb destells, privat per les lesions, veurem si aquest any amb més continuïtat torna a elevar el seu nivell futbolístic, perquè crec que futbolistes com Dani Olmo que apareguin en aquella frontal de l'àrea amb poc espai, el Barça no en té tants. Fermín aporta altres coses i Fermín és meravellós i ara mateix és el titular, sens dubte, però Dani Olmo crec que eleva el sostre del Barça, el fa més alt el sostre. Val? El partit que arriba a mitja part, tot i que el Barça ha tingut una ocasió claríssima amb una recuperació de pilota i Dani Olmo ha filtrat una molt bona passada, se m'ha caigut una pilota de tenis que estava molt ben per aquí, perdó. Ha trobat una molt bona assistència per Lamine Yamal, que estava sol davant del porter, ha intentat regatejar-lo, l'ha regatejat, però s'ha quedat sense espai i ha tirat la pilota fora. Aquestes accions, Lamine ha de marcar. En aquestes accions Lamine ha de marcar, ha de ser molt més segur. El partit no estava com per regalar un gol d'aquesta manera. Era gol o gol. L'ha de fer. L'ha de fer. Sí, perfecte, genial, si el regal l'ha fet genial, perfecte, deixem els jugadors que inventin i tal, sí, però prefereixo que comencin a inventar quan anem 1-3. I el gol era cantat. Aquests gols no els pot fallar Lamine Yamal. No els pot fallar, perquè era un gol cantat i era un moment complicat del partit que si tu te marxaves amb 1-3 a mitja part, a la segona part canviava. I segurament podies atacar més l'espai, segurament podies fer molt més mal a l'Alavés del que has pogut fer. Val? Hi ha hagut una acció també on Lamine Yamal ha marxat de 3 futbolistes a la banda. Ha fet un bon partit Lamine Yamal igualment des del punt de vista de l'1 contra 1. Al Barça li ha costat trobar-lo en situacions on ell pogués desbordar dintre l'àrea, però quan l'ha trobat ha pogut fer-ho. Ha trobat una acció on ha pogut desbordar per línia de fons per banda, fent-la del funambulista allà en la línia, una miqueta l'equilibrista. Ha intentat marxar del defensa i el defensa per mi li fa penal. El que passa que la pelota se iba fuera i claro, no sé què, bla, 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 bla. En el futbol actual, en un 90% de les ocasions, l'àrbitre va veure al VAR aquesta. Avui, casualitat, quina llàstima, no han anat a veure-la. Punto. Ja està. I t'has de callar la puta boca i ja està. I un altre dia, si tenim sort... Bueno, què collons sort? Si l'àrbitre fa el que li toca, la va revisar, doncs se'n xiurarà en penal, perquè ho era. Això ha estat abans de l'acció de l'1-3, amb 1-2 ja.
i ha arribat a la mitja part. Val? I llavors la segona part és que tampoc us puc parlar massa de la segona part. Hi ha un dels canvis, Eric Garcia li han fotut un cop amb el colze, que ja al·lucino, perquè té una màscara per protegir-lo dels cops al colze, li foten un cop al colze, se li cau la màscara i li rebenta el nas un altre cop. Bueno, doncs que no porti màscara, jo què sé. Només té una feina aquesta puta màscara, no és protegir-lo del nas, doncs no. Ha marxat a la mitja part, per aquí tenim en imatges, i ha entrat Koundé. I també hi ha hagut el canvi de... ha entrat Rashford i ha marxat Bernal, que tenia targeta groga, i jo crec que tenia acordat jugar a mitja part, imagino. I ha entrat Rashford, això ha col·locat a Rafinha a mitja punta. Ja sabeu que no sóc fan d'aquesta decisió, que Rafinha a la mitja punta acaba convertint en una espècie de segon davanter amb Lewandowski i acaba jugant amb 4 davanters. I amb l'agreujant de que Rafinha cau molt a banda dreta i li treu espai a Lamine. Jo prefereixo que Lamine estigui obert al cantó, rebi, sol, amb condicions de 1 contra 1 contra el lateral, no amb més futbolistes a prop. Que tingui espai per encarar. Per mi és vital. I els minuts anaven passant i el Barça, per això que us deia, li faltava ritme, li faltava última passada, arribava fins a la línia de 3/4, però li faltava dinamisme. Ha tingut una ocasió Dani Olmo per marcar l'1-3 abans de fer el definitiu 1-3 al 90, l'ha perdonada, el Barça seguir fent canvis, ha sortit Lewandowski, que ha tingut una rematada a cap i poc més, molt espès avui Lewandowski en el joc col·lectiu, però això ja sabem que és el hàndicap que té tenir un davanter que acabarà fent 30 gols aquesta temporada, que és que en el joc col·lectiu a vegades desentoni una mica. Avui ha tingut 3 accions que s'ha girat amb la pilota i no ha estat capaç de decidir bé, se li ha fet de nit i li han pres la pilota. Bueno, és lluny de l'àrea, Lewandowski té aquestes coses. I els minuts anaven passant, ha entrat Ferran per Lewandowski, el Barça no es trobava, Rashford no trobava l'1 contra 1, Lamine no rebia en situació d'encarar fàcilment, el partit s'ha anat encallant, hi havia sensació de no genero, ha entrat Pedri, que sí que ha donat clarividència en alguna acció, però tampoc... El problema crec que era més tàctic i col·lectiu, i l'Alavés esperant tranquil·lament, sabent que tenia Carlos Vicente a la banqueta, Guridi, Aleanyà, que són futbolistes que podien donar un punt de recanvi i un punt d'aire a l'equip i que són jugadors, sobretot Aleanyà i Carlos Vicente, que tenen qualitat i que podien generar problemes, i esperava aquest moment, el Chacho Coudet. I el Chacho Coudet, quin pallo aquest entrenador. No sé si heu vist un vídeo a TikTok d'aquest tio quan era futbolista, era escandalós, era boníssim, jugava a River, escàndol. I ha esperat aquest moment per fer els canvis, els ha fet, i aquí sí que el partit ha canviat una mica, hi ha hagut moments de ai. Alguna arribada a l'àrea, algun moment perillós, hi ha hagut una centrada lateral que ha volgut rematar el davanter, no sé si ha estat Boyer o Toni no sé què, que ha sortit a la segona meitat, ha intentat rematar, i Covarsí ha tapat molt bé, perquè era una ocasió bastant clara, i corners i jugades així d'estratègia, i la sensació aquesta que el Barça arrisca tant en la línia tan avançada que en alguna et podien enganxar, tot i que ha sigut fora de joc de Guridi, i et podien generar perill, i el Barça estava en aquesta situació del run-run aquest d'estem al 1085, anem 1-2, hem pogut matar el partit, anem 2-1, hem pogut matar el partit, no l'hem matat, ai. I en aquestes, ja en el minut afegit, al 90, quan l'Alavés s'ha volcat una mica, hi ha hagut una sèrie de rebots, que Caçador ni tan sols li vol passar la pilota a Dani Olmo, que la vol trencar cap amunt, estava molt cansat Caçador els últims minuts i li costava arribar a l'ajuda defensiva i li costava en pilota després. Hi ha hagut un rebuig de Caçador que toca un defensa de l'Alavés i li queda la pilota morta al mig del camp a Dani Olmo, amb molt de camp per córrer juntament amb Lamine. Hi ha una transició, Dani Olmo obre Lamine fixa, li torna la pilota a Dani Olmo i gol de Dani Olmo 1-3 i partit acabat. Ja us dic, no és el millor partit del Barça, no ho serà, no és el millor partit de la temporada, ni molt menys, però estem en un moment on et faltaven els teus migcampistes titulars, estaves jugant amb Gerard Martín de central, estaves donant minuts un altre cop a Rafinha, jugues contra un equip que a la segona part sobretot t'ha ficat un bloc baix i que no passi res, i bueno, costa. I és un partit d'aquests que costa i m'està sorra, i un partit que no és agradable de jugar. I ja està, el Barça el guanya, poca història més, tots contents, dormim líders, jo m'he feitat, fantàstic i meravellós. I ja està. I ara, abans de marxar, que el vídeo ja s'ha fet bastant llarg, anem a parlar de les dues imatges, les dues jugadors que us tinc guardades. És l'empat a 1 del Barça i l'1-2, que parteixen de moviments similars, però amb un punt... Són jugades diferents, però la idea, el moviment d'aquest futbolista de Rafinha en aquest cas, és molt similar.
Imatge del 1-1, aquí veiem que és Valde qui condueix, la imatge avui em sembla que no es veu massa bé, però bueno, us aguanteu. Aquí la imatge que és Valde qui condueix i aquí veiem a Rafinha. I com Rafinha parteix des d'aquesta zona interior, per atacar aquesta esquena de l'espai que hi ha entre lateral i central. Ho veieu? Aquest espai d'aquí... un altre cop em torno a equivocar, per favor. Aquest espai d'aquí, que és vital, i això no li veieu fer ni a Ferran, perquè Ferran intenta buscar des d'aquí, intenta buscar normalment directament porteria, o intenta carregar l'àrea i ja està, ni a Rashford, que no es situa en aquesta zona aquí, sinó que l'està esperant normalment en aquesta zona d'aquí oberta al cantó per buscar la jugada 1 contra 1, com a molt el veuríeu per aquí, buscant aquesta zona 1 contra 1. No? Aquí veieu com Rafinha ataca l'espai i automàticament veieu també com Dani Olmo està aquí atent, a punt per arribar, a punt per fer aquesta entrada aquí al punt de penal i aquest central ha d'anar a socórrer l'arribada de Rafinha i aquest futbolista ha de vindre cap aquí. Aquests dos futbolistes intenten parar centrada i aquests centrals han de tirar enrere perquè Rafinha els obliga a carregar una miqueta més l'àrea petita perquè va a línia de fons a fer la centrada. Si no farà això i Lewandowski et carrega l'àrea petita cap aquí, tens un problema. Per tant, el moviment de Rafinha obliga els defenses de l'Alavés a fer tot això, Déu-n'hi-do quin popurrí de fletxes que tinc per aquí, i a Dani Olmo a atacar l'àrea del punt de penal, no? En aquesta zona que quedarà lliure perquè arribi el futbolista de Terrassa. I aquí veiem com continua l'acció, Rafinha que ja ha arribat a línia de fons, i com Dani Olmo, Lewandowski carrega en l'àrea, Dani Olmo en aquest punt de penal, que està en una bona situació per intentar la rematada, la passada que va enrere, passa per aquí i cau a Lamine Yamal, que està obert aquí al cantó, molt atent a l'acció per fer la rematada a gol. I empatar el partit a 1. És una acció que podríem haver vist, però que casualment, sense Rafinha i aquest moviment, últimament, els últims mesos amb el Barça, no l'estàvem veient. Per tant, important Rafinha en aquestes accions també per donar un plus més tàctic al Barça i activar futbolistes que poden arribar des de la segona línia. I la segona jugada que us volia portar, anem ràpidament, Gerard Martín. Gerard Martín, que té la pilota en aquesta posició, fa una passada a l'espai buscant Rafinha. Rafinha, que corre a l'espai, li guanya l'esquena al seu lateral i un altre cop anirà a línia de fons. La passada de Gerard Martín és milimètrica i un altre cop tornem a veure un futbolista que se'n va a buscar a línia de fons i obliga a aquest central d'aquí, que és Tenaglia, un altre cop a haver d'anar a l'ajuda, perquè aquest lateral ja està fora de l'acció. I ja per acabar, aquest cop sí, Dani Olmo amb més espai encara del que ha tingut a la primera acció, ha trobat el premi del gol. No? Aquesta un altre cop arribada de Rafinha a línia de fons, veiem com queda emparellat amb Tenaglia, que és el central, i Dani Olmo, que arriba abans que els migcampistes de l'Alavés que queden enrere i pot acabar la jugada i marcar l'1-2 perquè aquest central ha d'estar atent a Lewandowski. Dos gols similars en el context, un l'ha acabat Lamine al segon pal, l'altre l'acaba Dani Olmo, però el moviment que ho desencadena tot és un altre cop com ataca l'espai i com llegeix la debilitat defensiva de l'equip contrari, perquè, insisteixo, és una cosa molt difícil de defensar, l'espai que hi ha entre lateral i central. Aquest espai que Rafinha sap atacar també i treure'n profit en profunditat, això li ha donat vida i or avui al Barça en els 2 gols. I fins aquí, nois, ho deixarem aquí. Crec que hem de quedar-nos amb notes positives d'avui. Crec que no és un dia per dir, hòstia, la segona part que fluixa, hòstia, Bernal caçador dubtes. Crec que no és el moment. Crec que és el moment de tenir clar que el dimarts hi ha un partit importantíssim contra l'Atlético de Madrid, que ve un altre cop des de darrere com a tapat, que semblava que s'havia desenganxat aquesta lliga i que segueix estant a punt de tornar a entrar a la lluita pel títol, i que crec que és un partit vital que el Barça el guanyi i vital per guanyar-lo, que el Barça hagi recuperat futbolistes avui, que hagi recuperat Rafinha, que hagi entrat en òrbita, en rendiment a Casado i Bernal, i que de cara al partit de dimarts comptis un altre cop amb Pedri a bon nivell. Bueno, en definitiva, Dani Olmo un altre cop reactivat i amb la confiança alta després d'aquests 2 gols, i amb un Joan Garcia que després de la lesió avui ha tornat a fer miracles. Per tant, notícies positives del partit d'avui, crec, i afrontar el partit de dimarts amb totes les garanties de que el Barça el competirà, i veurem i parlarem de com ha anat. A veure què fa el Madrid demà contra el Girona, també, el Madrid que no ve de generar molts dubtes, el Barça al moment avui dorm líder, i veurem demà què passa a Montilivi, tot i que no tinc gaires putes esperances, jo, però què voleu que us digui. Val? Entrem en aquesta etapa de l'any on ens veurem molt sovint, ens veurem cada 3 dies, per tant, tampoc us vull col·lapsar massa, ho deixo per aquí. Petons, abraçades i visca el Barça. Barça!